Sona bé, el que passa és que jo no el sé sonar, no el sé sonar. Jo ho hem anunciat al principi i tenim amb nosaltres el cantant d'Elma, abans Antic Mafio, ara de seguida ho descobrirem, lo tenim avui a bord de la nostra nau Victòria cap a l'estret de Magallanes. Robert Pujol, què tal, com estem? Benvingut. Hola. Igual te canvio l'entonació de Robert, sí, però no, tranquil, que en això... Bueno, explica'm, aquí estàs per a cantar, després cantarem, perquè a més has portat a acompanyar, però explica'm una mica, Robert, sempre has pensat que volies ser cantant, ho tenies decidit de dir jo me vull dedicar a la música? Sí, bueno, ja, jo crec que això de la música, el que és el cant, ja es porta des que ets menut, no? I ahir recordant en ma mare, ja als 2-3 anys ja començava a cantar. O sigui, imagina't, per això et dic que a partir d'una certa edat ja comences a encarar-te al que t'agrada. O com aquell qui diu, jo portaves a l'ADN, ja tenies clar que ho volies, però clar, costa una mica, una cosa és el que tu vols i l'altra és el que aconseguis. I avui en dia no sé si viure de la música és fàcil o no és fàcil. És molt difícil, el negoci està difícil. I per això, de moment, la música és més com un hobby. Ho estem intentant professionalitzant al màxim, però és el que dius tu, el viure de la música és una meta molt difícil, molt increïble seria que poguéssim viure. Però en principi el que persegueixes. Sí, tant i tant, és un somni, no? Robert, a banda d'Elma, que és l'actual grup, coneixem la Mafio, algun abans? No, vam començar amb el Mafio, que amb 18 anyets devia tindre, ara en tinc 25, o sigui que vam estar... Encara jove, tranquil, encara jove. 4 anyets, 5 en el Mafio, i ara en Elma ja és el tercer any, serà. Molt bé, i de moment l'aventura bé. De moment sí, normalment a l'estiu s'anima una miqueta més, el que és el tema concerts, però mentre estem treballant moltíssim perquè la cosa funcioni, molt d'assaig, composar temes nous, fer videoclips, que és el que us he portat aquí a la tele, i això, no? És una constància, és seguir en constància i a perseguir este somni. Este somni. Parlem d'este videoclip, no per res, perquè saltarem, ens assentarem i ens posarem còmodes al sofà, però abans de posar-lo, què ens pots explicar? És el primer videoclip d'Elma? Sí, com a treball d'Elma és el primer. És el primer que llancem. Aquí és la primera vegada que l'ensenyarem. Encara no és el... Hauríem de posar un subtítol que posés exclusiva, exclusiva. Sí, o sigui, el so i el vídeo encara no estan acabats, encara fa falta masteritzar a Barcelona, però això seria el que s'aproximaria més al que llançarem en breus, no? Molt bé, doncs si des de realització ens volen punxar aquestes imatges completes, mentrestant ja ens canviem i ens posem una mica més còmodes al sofà. Que no te digo la verdad. Es tan extraño lo que nos pasa. Llega el día en que no podemos evitar la sonrisa y esas ganas de volar. Llaman a mi puerta y allí estaba. Todos mis amigos con sus miradas. La calle y entre la gente y todo es tan diferente, no me salen las palabras. Quiero que se pare el tiempo, que las palabras no se acaben y la luna siempre brille. Bé, una mica se mostra, no? Això, com aquell que diu, és primícia, s'acabarà d'acabar de millorar, però és així, són les imatges i... De moment és una primícia, un toquet de videoclip que en breu sortirà a totes les xarxes. Ah, molt bé, també, per cert, heu de buscar Elma a les xarxes, no? Que teniu Facebook... Que no se oblide. Teniu Instagram, no? Facebook, Instagram i, bueno, estem treballant en Twitter, que encara no en tenim, però en breu n'hi tindrem. Molt bé. Robert, com decidís acabar en el Mafio i o per què crear Elma? Sí, bueno, el Mafio ja eren uns, el que t'he dit abans, 4 o 5 anys, treballant amb la mateixa gent, convivint, i al final jo crec que com tot treball
al final necessites aire nou, no? Necessites trencar amb el que estàs fent, necessites buscar noves metes, noves coses, i a partir d'aquí va vindre el canvi, no? Vam decidir que el Mafio ja havia tancat una etapa, i vam continuar amb el Mac, que és la meitat del Mafio. Ah, molt bé, mira, no havíem caigut, eh? Mira, jo pensava en nom de dona, trobo que el primer era una mica un nom canalla, sí, i sí. Això d'Elma no sé per què, però pensava que no, però és veritat, sí. Elma. Un nom així més femení, el que, bueno, ens va molar, la veritat, i fins que no t'acostumes també és difícil, eh? Però, molt bé, molt bé. I què té de diferent, com és Elma, en estil, en músics, en components, no sé? Sí, a veure, jo crec que hem donat un pas... Seria un 2.0, una versió millorada? Jo crec que sí. Hem donat un pas de millora, estem treballant en gent... Bueno, que ara després... Bé, descobrirem, sí, farem entrar. Ara, bueno, els components del grup ho estem intentant professionalitzar al màxim, no? en molt d'assaig, en intentar treballar de manera més professional. Abans era més un grup d'amics que anava a tocar, ara ho estem intentant, no? Que la cosa sigui més fluida, que la cosa sigui més professional en general. Molt bé. El canvi bé, ha provat, ha anat bé? Bueno, ha sigut un encert? És molt difícil tornar a començar amb un projecte nou, ja que amb el Mafio la veritat és que van fer un nom, aquí a les Terres de l'Ebre, sobretot, i ara donar-te a conèixer és una mica més difícil, no? I bueno, ens està costant una mica entrar dins del món de la contractació, i bueno, per això, que a poc a poc jo crec que anirem aconseguint-ho. Per cert, fa 2 setmanes aproximadament te vas presentar al càsting d'Operació Triunfo, d'OT. Sí. Explica'm-ho. Sí, sí, bueno, ja fa 3 anys que ho estic intentant, que ja estic picant pedra. Molt bé, molt bé. A veure, és molt difícil. O sigui, els 3 anys he passat la primera fase, que per a mi ja és tot un orgull. Tot un... I tant. No, perquè de 2.000 persones em passen 110, crec. Déu-n'hi-do. I al 110 estic. Després, clar... No, escolta'm, estàs entre els 100 millors, eh? El titular, si féssim una lectura així al revés, seria, te diu, entre els 100 millors, eh? Sí, de Barcelona, clar, després... Bueno, escolta'm. Després, clar, del 100 potser n'agafen a 20. I és molt difícil, és molt difícil. I et poses molt nerviós en un... Perquè, clar, suposo que hi ha molta gent allí, no? No és només la gent del jurat, sinó la gent... que està allí, que també són aspirants com tu, sentes la gent abans, no sé, suposo que en deu sentir que canten superbé, també en deu sentir que s'han posat nerviosos i... A veure, el primer càsting és una mica, no?, fan una mica de filtro, hi ha gent molt bona, que per exemple no passa, també. I també busquen perfils, depèn. Clar. Però el segon càsting és... L'experiència és molt més xula, no?, perquè pots estar 3 o 4 hores en un grup de 10 persones, que convius en ells durant aquestes 2 o 3 hores i gent amb molt de talent. I et fiques a cantar al camerino, ens donem l'Instagram, ens donem el Facebook, ens fem fotos... Este moment és molt bonic. Però que, clar, després entres a un plató de tele, tot en silenci, els 3 del jurat davant, Noemi Galera i companyia, allà al davant i, clar... I és el moment, eh? És jo allí... Jo allí em perdo, jo no aconsegueixo dominar els meus nervis allí i, bueno, no vaig estar del tot encertat, però, bueno... I llavors com tries la cançó? Perquè, clar, és el que tu dius, busquen un perfil, no sé si molt diferent o que sigui molt original o que tingués una veu... No sé, què és el que busquen? Et trenques el cap, no? Perquè, sobretot el dia següent de passar el primer càsting, perquè això es fan 2 dies, el primer càsting i el dia següent és el segon. El dia que passes el primer càsting et trenques el cap, perquè dius, què puc fer? Normalment et dono el consell si sigues tu. Ja. Que és... Digue'm, jo ho soc, no? Sí, però clar, tu sents cantar el que dius tu, no? Sents cantar a gent que ha estat abans i dius, ostres, és el meu perfil. Què faig? Canvio? S'assembla una mica massa, no? Sí. Claro, claro. I suposo que la majoria de gent que us trobeu allí, no sé, en este grup que parleu, la majoria suposo que ja esteu en algun grup de música, no? O teniu alguna vinculació, vull dir, no és ningú que vingui de casa directe al càsting. Sempre hi ha gent que ve de casa, que ho ha intentat i ha passat, no? Però normalment són cantants d'orquestra o gent que es dedica a això i, clar, un talent increïble. Però ho continuaràs intentant? No ho sé.
Ara, de moment... Bueno, ara, de moment, no ho sé. Jo vaig acabar bastant... Home, suposo que sempre acabes, no? Però bé, després ho penses a casa i dius, bueno, no està tan malament, no? Molt bé, molt bé. O sigui, que d'aquí un any ja veurem. Sí. Estàvem parlant d'Elma, tornem a recuperar Elma, que és el que ens ha portat aquí. Explica'm una mica, perquè tu dius, temes nous que es treballem. No sé si vols que féssim pujar ja a bord de la nau Victòria, que està acostumat, que està quasi com a casa, a qui us ajuda, no?, que és com a productor, arreglista, que diríem abans. Sí, el podríem invitar ja, no? Sí, va, David Espinós, que pugi, que ja sap el camí, vull dir, que ell ja ve tot solet. David, què tal? Benvingut una altra vegada. Buenas, com estem? Bé, bé. Trobo que et va agradar això de vindre aquí, no? Sí. Però cada vegada vens en una faceta diferent. Bueno, te compromets a vindre tu tot sol, no? Sí, claro. Sí? Així descobrim una mica. Bueno, qui és? Qui és David per a Elma? Bé, bueno, David sobretot és un gran músic. Ja el coneixem per aquí i per més llocs. David, hem tingut la sort que ens estigui ajudant, sobretot en la part de producció musical. Vam optar per fer temes, per composar temes, i és el que ha dit ell abans, parlant aquí, nosaltres li donem el que és la base, ell ens la vesteix, fa els que serien els arreglos de les cançons pròpies. A part, també ens està ajudant als assajos. Ens fa de productor musical també als assajos perquè les cançons sonen com toquen, no? I el que et deia abans, professionalitzar tot el directe. Bueno, i us fa de comoditat també, em sembla. I, bueno... Per el que he pogut sentir, David, et toca fer de comoditat, no? Sí, sí. Sí, déu-n'hi-do, quin jornalàs, entre tot això que dius, d'algú de comoditat. Bueno. Saps què passa? Hi ha coses que no es paguen en diners. Bueno, es paguen en dinades. Al meu poble diu que no es paguen diners, se'n paguen dinades. L'amistat i el bon rotllo i aquestes coses és xulo. Conèixer gent nova, formar part d'una família nova i està bé, la veritat. A més, per a mi personalment, sempre m'agrada apostar i ajudar gent que comença i sobretot que té ganes, i ells ganes ne tenen un munt i crec que és positiu, no? Des d'aquí faig una crida a tots els grups de les terres, vull dir, és positiu que passen coses a les nostres terres, perquè estem molt lluny de tot arreu, no? Sí. I és important que hi hagi una moguda, i quan ajudo o col·laboro amb algú, penso que estic ficant el meu granet d'arena a que passen coses, i això és important per a tots. I per a mi també, perquè al final tot el que dones acaba tornant. I és fàcil, una vegada te passen ells la base, acabar-la de donar-li, o les identifica molt, o està molt bé, o com va això, ara que no m'ho sé ningú. És que no hi ha res que sigui fàcil. Si ho saps fer, és la meva professió, i el que passa que en aquest cas ells fan un estil de música que és molt pròxim a mi. A mi sempre m'ha agradat el tema de la rumba, la salsa, i treballat amb gent d'aquest estil, i he tingut la sort de treballar amb gent molt bona i aprendre molt. I ara intento aplicar a la meva manera, però aplicar el que jo he après. I et dic, com és un estil molt pròxim a mi, jo m'ho passo molt bé. Si em demanessin de fer un altre estil, ho faria. Però costaria una mica més, no? Em costaria potser una miqueta més entrar, però és que me naix, no? I els temes són xulos, i quan te ve una idea, i si a més la idea t'agrada, avant, a treballar. Robert, se nota quan entra un arreglista, un productor, algú així detrás, de dir, no sé, perquè suposo que el Mafio no en teníeu i ara ne teniu a Elma perquè voleu anar un pas més enllà, se nota també? Sí, bueno, amb el Mafio també vam treballar amb Mitchum, un altre referent aquí a les Terres, també ens va ajudar molt, però evidentment que es nota molt el talent del que ve d'extern i ens vol ajudar, no? Prepares una cançó, no acaba de sonar com ens agradaria, ell et canvia una simple frase de guitarra i dius, ostres, això és un exemple, no? Sí, que dius, és com una tonteria, no? Però déu-n'hi-do. Però ja canvia, no? I són aquests detalls que et fan que la cançó ja vagi més. He dit frase de guitarra per dir alguna cosa, però n'ha canviat de cordes. Però és el que dius, la cançó està aquí i de cop passa estar aquí. És que també passa una cosa, sobretot a l'hora de l'assaig, no? I quan fan altres versions també d'estopa i aquestes coses, quan estàs tocant en un grup, i no m'incloc també, tu estàs pendent de tocar i estàs pendent de fer la teva feina el millor que pots.
no veus, no tens una visió externa del que passa fora. Clar, jo arribo a l'assaig i ara sí, perquè ara estic tocant en ells, però igualment, si no estàs tocant, jo veig... El conjunt, no? Tu veus el conjunt, no? I sé, per la meva experiència, una miqueta el que s'ha de retocar perquè la cosa soni millor. I a vegades són ajustos molt petitets que fan que la cosa... I la persona que ho està tocant, i me torno a incloure, vull dir, no és... No te'n dones compte, perquè estàs molt capficat en fer la teva feina bé, i fins que no ho veu un de fora i et diu, sí, ho estàs fent bé, però aquí, en conjunt, necessitem una altra cosa, saps? I ja està, i llavors canvia tot. És com un interiorista, també, vull dir. Tu t'arregles la teva caseta, no? Però un tio que en sap molt i fa... No, i ho tens tot, tinc el sofà, tinc les taules, tinc les cadires, però de cop i volta t'ho posen a la posició que toca i trobo que li han donat un altre aire, no? Doncs això més o menys passa igual. Molt bé, molt bé. Les gires, els concerts, els bolos, com va? Bé, bueno... Bé, heu passejat prou, no? Terres de l'Ebre, per almenys. Sí, ara l'objectiu principal és, a part de crear el nostre propi... les nostres pròpies cançons, és sortir. És sortir, intentar agafar nous terrenys, nous reptes, perquè ja, bueno, és el que dius, els Terres de l'Ebre ens han envoltat, però també estem lluitant per a tocar aquí les Terres de l'Ebre, que no és fàcil. També, també. A vegades mos costa ser profetes a casa, triomfar a casa, a vegades mos costa. És bastant difícil, eh? Però, bueno, un dels objectius que ens han marcat és intentar agafar Barcelona, Tarragona, intentar o Castelló, anar, no?, que és on hi ha més gent, també, i és on se mouen més les coses. A més, si no és el mateix, per metro quadrat, de cop i volta, tens més públic, no?, i a partir d'aquí pots ampliar una mica els teus seguidors. Perquè, com el definiries, Elma? Quin estil té Elma? És variat? És una mica de tot? No sé. A veure, Elma, sobretot, un concert d'Elma és festiu. Jo crec que el bo que tenim és que podem abarcar de més joves fins a gent més adulta, que jo crec que l'estil els agrada a tothom. Ja que continuem fent cançons d'Estopa, cançons del Barrio, de Melendi, de Peret, crec que aquest estil em tira bastant, no? Després també tenim la part així més... Sempre hem tingut aquesta part més romàntica. Més íntima. Sí, més íntima, que sempre volem... Bueno, sempre intentem introduir alguna balada al concert per a frenar el ritme, jugar amb els tempos. Però, bueno, en general, Elma, jo el descriuria com a festiu. Xalador, que diguem aquí. Xalador, i d'això que va bé en qualsevol moment donat, no? David, estàs d'acord? Sí. Sí, de manera... Home, ho dic jo, perquè com tu sempre tens una opinió més externa. Sí, sí, sí. Ara ell me dirà aquí... Sí, pues acaba de fer la crítica en aquest moment. Que va, sí, és veritat. La veritat és que és un grup que quan vas a veure'ls en directe toquen cançons que la gent... que la gent ha escoltat molt i són cançons que et fan moure, no? Clar. I després les cançons que fan ells pròpies, com segueixen aquest estil, doncs també. Molt bé, molt bé. I esperem que aquestes pròpies agafen més voladeta. Sí. I ocupin, no?, una miqueta més de... Sí, intentem introduir les pròpies, no?, a... Bueno, poquet a poquet, poquet a poquet. Ara ja tenim aquí el videoclip, no és el definitiu, però suposo que pronte, no?, a través de les xarxes socials, ho sabrem, ja podem buscar Elma Oficial a les xarxes socials, no se n'oblidin. Elma Oficial. Elma Oficial, perquè així podran saber i podran conèixer una mica tot el que estan fent. I aquí, doncs, també, claro, t'has portat a David, no?, en este cas, David, avui te toca... Avui no vas en guitarra. No, avui el piano. Avui el piano, doncs vinga. En guitarra. Però també mos gustaràs què mos cantareu, què mos interpretareu. Avui, a part del videoclip, una cançó que es diu Entre la gente, també cantarem aquí en directe una cançó que es diu Solo pido. És una cançó que és molt important per a mi, ja que la vaig composar tan pront que va sortir la sentència de la manada. Em vaig enfadar molt i jo quan m'enfado, quan necessito expressar els meus sentiments, el primer que faig és escriure. I em va sortir aquesta cançó que es diu Solo pido. Doncs vinga, si us voleu començar a col·locar i així a
gràcies per haver vingut. A vosaltres. Nosaltres així esperem aquí. Jo no he de fer res, jo només he de mirar, ja està. Una miqueta d'aigua, si de realització mos poguéssim portar una miqueta d'aigua, perquè, clar, penseu que l'han fet parlar una miqueta i no sé si puc sortir o no. Ara mos portaran, suposo, una miqueta d'aigua, un gotet d'aigua, per favor, ara ja sento les portes. Una mica... Què més me podeu explicar mentre esperem l'aigua? Bueno... Amb el vídeo, no? No, el vídeo l'han posat, i ja està. I mira, està sortint aquí al video wall una mica, parlàvem, està enregistrat molt a propet d'aquí, no? Tot va quedar a casa, què va organitzar? Com una espècie de festa, no? Suposo? Sí, vam organitzar el racó de mig camí, donar l'agraïment a Mauri per deixar l'espai, i vam organitzar una festa. Molt bé. Sí, vam invitar companys, amics, i a partir d'aquí, bueno... Gràcies. Gràcies, això. No l'han fet entrar del tot, però moltíssimes gràcies, que és la nostra assistenta Carla, en este cas, que igual està de productora de programa, que ja està. Pot ser una miqueta gelada l'aigua o no? Està bé. Sí, està bé? Sí. Però bueno. No. Doncs vinga. Ara que ja els tenim més o menys preparats, mos interpretaran aquesta Solo Pido. Comença. I amb ells ja nosaltres el que farem és anar a la publicitat i després tornarem, perquè encara mos queden algunes coses que explicar-los el dia avui. No, és quan vulgueu. Encantats, gràcies. Solo pido, basta, solo pido, ni una más. Quiero una bonita sonrisa que nos siga hasta el final. Un recuerdo olvidado, un olvido que recordar. Quita estas sucias manos, ni me mires al pasar. Se ha escapado.